El que hem volgut fer amb aquest projecte Beehave és estudiar la convivència entre la ciutat de Barcelona, els seus habitants humans i el que és els seus habitants una mica més invisibles, que són els insectes, i en concret les abelles de la mel. Hi ha moltes ciutats arreu del món, grans ciutats, igual de densament poblades que Barcelona, on la pràctica de l'apicultura és permesa i està controlada i està agafant molta força. A Barcelona encara no estem en aquest moment. Des del museu, des de la Fundació Joan Miró, hem volgut posar aquest tema sobre la taula. Hem volgut estudiar el tema de l'apicultura tant del passat de l'apicultura a Barcelona com al present, i amb el desig de tenir una certa incidència sobre el futur. Aleshores, de la mà d'una sèrie d'artistes, volem presentar una exposició en la qual els visitants podran tenir unes experiències immersives, podran conèixer més de prop i fins i tot molt de prop el que és el món de les abelles de la mel. És una exposició basada en instal·lacions, sobretot. Són una sèrie d'instal·lacions molt immersives en les quals els visitants poden endinsar-s'hi i transformar-se a poc en una abella de la mel. I d'altra banda, també volíem sortir del museu, anar a la ciutat i demanar a 10 artistes diferents que fessin intervencions de caire apícola, fent referència a diferents aspectes del món de les abelles de la mel en diferents llocs de la ciutat, per estimular aquest debat tan vigent sobre la supervivència de les abelles de la mel, que estan assetjades sobretot per les pràctiques agrícoles altament tòxiques i també per la davallada de la biodiversitat en general i la davallada també dels seus medis, dels seus hàbitats més propicis. I el que ens agradaria és que les abelles se sentissin com a casa, poguessin tornar i poguessin conviure amb nosaltres.